Veo soles que iluminan y la manera más hermosa que tienes de amar la vida. Veo en tus sueños lo especial y también lo poderoso. Eres sobrenatural. Hola, sóc l'Àlex Castells de TV3 i us animo a córrer per Sabadell el 28 de maig. Ens ho passarem bé, farem esport i sobretot serem solidaris amb els nens amb malalties minoritàries. Ànims! Soc en Francesc La Torre de TV3 i estic ajudant l'Hospital Parc Taulí a trobar col·laboradors per lluitar contra les malalties minoritàries que afecten els nens. Vols ajudar-nos? Vine a córrer el dia 28 de maig per Sabadell i així farem esport i serem solidaris. Va, vine! Hola, sóc en Jordi Sunyer i sóc periodista esportiu a TV3 Televisió de Catalunya. Parlem de malalties minoritàries, però per la gent que les pateix i per les persones que envolten aquests pacients, el dolor no és menor, ni molt menys. Per això et convido a córrer el dia 28 de maig per Sabadell. Ens ho passarem bé, farem esport i, sobretot, serem solidaris amb els nens i nenes que pateixen malalties minoritàries. Corre, inscriu-t'hi, el 28 de maig a Sabadell. Hola, sóc el Cristian Tello. El dia 28 de maig, Sabadell corre pels nens. Participa-hi. El dia 28 hi hem de ser. Has de córrer. El dia 28 de maig, Sabadell corre pels nens. Participa-hi. Hola, sóc Roger Garcia. El dia 28 de maig, Sabadell corre pels nens. Participa-hi. Hola, sóc la Laia Ferrer d'Esports de TV3 i us convido a tots el dia 28 de maig a córrer per Sabadell. Ens ho passarem bé, farem esport i serem solidaris amb els nens amb malalties minoritàries. Us esperem. Sabadell corre pels nens. T'espero aquest 28 de maig. Ei, som Macedònia i necessitem la vostra ajuda. D'aquí poc es farà una cursa molt important. Diumenge 28 de maig. Sabadell corre pels nens. Participa-hi. Baila, la vida, sí que lo puedes hacer, bailar.